Vale, 1, 2, 3. Crec que és realment significatiu, no?, que siguem una entitat de l'anomenat tercer sector que compartim amb aquesta comissió aquest tema tan rellevant, no? A través de la compareixença de la plataforma Comitè 1 de desembre ens van estendre la mà i ens van proposar signar un acord nacional per fer front a les polítiques i a l'estigma relacionat amb la sida. Que aquest país té la voluntat de fer front als problemes reals. I per tant, des del primer moment, tots els grups parlamentaris ens vam posar a disposició amb tot el nostre compromís per treballar de costat amb aquestes entitats que de fet són les que trepitgen territori i són les que treballen amb les persones afectades. Això demostra que aquesta comissió i aquest Parlament vol afrontar els problemes més importants, com és la desigualtat, com és l'estigma al VIH, que vol fer front als reptes de la salut pública, que vol fer front als reptes diaris que viuen les persones que viuen amb el VIH. L'expectativa davant d'accions de reivindicació, de denúncia, d'exposició de quina és la problemàtica, l'expectativa que hi ha és la d'intentar revertir aquesta situació. Que vol fer front, en definitiva, al dret de la salut, al nostre dret. Al mateix temps, amb una doble lectura. Tens aquesta expectativa de que es pugui aconseguir modificar aquesta situació que trobes injusta, però d'altra banda amb una sensació d'impotència, perquè veus que des de la teva realitat és molt complicat de poder fer arribar aquest missatge a les persones que poden prendre decisions i que tenen la capacitat de canviar la realitat de moltes persones que es veuen afectades per una situació d'injustícia. Per això volem un acord. Vull agrair a aquesta comissió per aquesta compareixença i precisament agrair des de la humilitat. Aquí a Catalunya tenim ja una tradició llarga des del Parlament i també amb un treball continuat des de les entitats i per tant des de la societat civil de treballar en els aspectes que nosaltres fem molta incidència de donar resposta al VIH i tot el que fa referència a la sida. Jo el que més valoro del tema de l'acord és el repte que ens van plantejar, o sigui, des del comitè com a plataforma d'entitats, que tenim perfils molt diferents, que fem atencions diferents, treballem amb col·lectius diferents. Per mi el repte, quan tot això sorgeix, era el fet de dir anem a buscar un acord però que sigui de tothom i anem a buscar-lo al Parlament. El valor que jo donava a tota la història aquesta és que realment a nivell de grups polítics el Parlament està representant a tota la ciutadania o a gran part d'ella. Absolutamente lo más visible y lo más palpable para la ciudadanía es que la salud ha dejado de ser un derecho fundamental, un derecho universal. I el que hem notat amb el context de la crisi és que moltes vegades abans derivaves a recursos socials i tenies una via de derivació i en aquests moments moltes vegades no la tens, no? I no tens recursos on poder derivar aquestes persones, a nivell sanitari, per exemple. Y esto lo podemos ver pues prácticamente en cualquier ambulatorio, en cualquier centro de atención primaria, en cualquier hospital. Ens trobem que estem en un punt com d'inflexió, no? Des de fa uns anys en què això està canviant i això pot tenir unes repercussions molt greus i molt importants. Ha sido mucho más palpable la crisis en los derechos. Las personas tienen cada vez más dificultades para poder acceder a los servicios, a la atención, a los servicios especializados. La prevenció és fràgil. En el moment en què baixes, i s'està veient, en el moment en què es baixa una mica la guàrdia, amb aquests temes es poden haver repunts i el que no volem és tornar a la situació dels anys 90. Jo crec que a Catalunya havíem assolit un nivell d'intervencions amb professionals que lluitaven per millorar la qualitat de vida, que es volia ponderar les persones, fer créixer la gent amb autonomia i arribar amb totes aquelles persones que podien a una nova vida independent, no?
Y esto además ha generado bastante malestar, pero también bastante impotencia y sobre todo mucho desasosiego entre las personas que atendemos. Amb tota la crisi, amb la manca de recursos, sembla que, que hem de cobrir les necessitats bàsiques i quedar-nos aquí. No? Llavors una mica aquesta, jo crec que penso des dels sectors de les entitats estem intentant reivindicar i no perdre aquest nivell de treball i d'acompanyament de persones. La sensación de alguna manera de ir cada vez más quedándose sin los recursos en una situación además en la que ya viven en muchas de las ocasiones en una precariedad, no solamente económica, sino también una precariedad en cuanto a sus formas de vida y a sus formas de poder d'un futur. Pel que fa a tot el tema de l'equitat, de la igualtat social, nosaltres creiem que calia posar negre sobre blanc i, per tant, fer un acord de tot l'àmbit, tot l'espectre polític. Des de les comarques del Vallès, el que hem detectat amb alguns dels casos de persones que estem atenent és la dificultat de l'accés al sistema sanitari per una qüestió purament burocràtica. Es dificulta, tenim més dificultat, diguem, més temps en tenir les targetes sanitàries tramitades i això comporta endarreriments en l'accés als tractaments sanitaris. Había un autor que decía que la diferencia entre estar de pie y estar en el suelo y haber caído es estar cayendo, ¿no? Y yo creo que esa sensación de estar cayendo en muchas personas, de puedo estar de pie y tirar adelante, pero me puedo ver en una situación de tirado en el suelo, ¿no? Es un poco lo que se está viviendo. Y de una caída libre en la que las perspectivas tampoco son muy halagüeñas. Hi ha un fet molt important que com a plataforma unitària d'ONG SIDA de Catalunya i per tant representant de 25 entitats de tot el territori i se'ns veu com uns interlocutors, de fet ho som, i això també garantitza el fet de tenir un contacte directe i per tant una veu que pot transmetre les inquietuds, en aquest cas de tota la societat civil que estem treballant pel que fa a polítiques de VIH, una part molt important de tot el que està dins del Departament de Salut i en aquest sentit creiem que era molt important donar resposta a temes que potser no hi havia un consens. La feina que ens ha comportat ha estat multiplicada per molt, però jo crec que serà molt positiu i que tindrem una bona perspectiva. No volem un pacte, volem un acord, volem un consens i també un tema molt important que hi hagi un pacte per la no discriminació. I l'objectiu era realment aconseguir això, que tots els grups parlamentaris en representació majoritària de tota la ciutadania es posessin d'acord, essent nosaltres fent el paper de mediadores en tota aquesta història, que es posessin d'acord. Sincerament, no pensava o no m'hagués imaginat mai que costés tant. No som éssers passius, som agents polítics i us volem guiar, acompanyar, aconsellar per fer front a aquesta epidèmia i així acompanyar les persones que viuen amb VIH a Catalunya. Volem acompanyar-vos a fer que les polítiques de prevenció no siguin necessàries en aquest país, sinó siguin imprescindibles. La sensació que un té quan es veu que hi ha canvis, que realment t'escolten, que realment serveix d'alguna cosa fer aquesta queixa, fer aquesta denúncia, fer aquesta reivindicació, que representa moltes hores, representa molt desgast, representa molt temps, molta inversió de temps de moltes persones. Tens una certa esperança de que realment aquesta incidència ciutadana, aquesta reivindicació serveix d'alguna cosa. El que sí que trobem és que els tempos són massa llargs, que quan tu estàs treballant amb persones que tenen una necessitat avui, la necessitat es resol avui.
I aquí el sistema de resposta a nivell polític sempre és molt bé. Des del punt de vista de país, jo crec que la sida, la que en diem l'epidèmia de la sida, és una qüestió que està molt per sobre dels governs i molt per sobre de les polítiques de govern. Nosaltres vam tenir la compareixença del Comitè 1 de desembre en una comissió de salut ja fa uns quants mesos. Evidentment va ser molt interessant, ens van explicar quina feina feien les entitats adherides al comitè, quina feina feia el comitè com a plataforma d'informació, de divulgació de tota la feina en els temes de VIH i contra l'estigma de la sida. A partir d'aquí, com que Catalunya sempre ha estat pionera i capdavantera en molts aspectes, doncs no podia ser menys en un tema tan important com és aquest, liderant un acord nacional amb el consens i el treball de tots els agents implicats, perquè aquí no només hi ha hagut entitats i grups parlamentaris, sinó que també hi ha hagut administració, que és departament i agència de salut pública, i per tant a partir d'aquí hem anat elaborant aquest acord, aquest document amb el consens de tots plegats. Cada vez que la sociedad civil se acerca a nosotros y sobre todo en este caso la vivencia que tengo yo, la sensación que tengo yo es que me van a aportar y que voy a aprender, porque realmente quien conoce las situaciones, quien conoce el día a día son los que están ahí en la calle. Una preocupació que ha de ser assumida per al conjunt dels ciutadans. El que és bo és que sigui assumida en primer lloc per aquells que representen de manera democràtica a tots els ciutadans del país, i per tant entenem que un acord a totes les forces polítiques que representen els ciutadans del nostre país envers la lluita contra la sida i tots aquells aspectes que se'n deriven és un acord excepcional, un acord que assenyala una certa maduresa d'un país a l'hora d'enfrontar-se a problemes com aquest i que pot ser un referent per moltes altres polítiques inclús i per altres països. És un punt i continuar d'un procés que parlamentàriament, jo he estat parlamentari d'aquesta institució durant diverses legislatures, s'ha de dir que la història del Parlament de Catalunya en relació a la malaltia i a la infecció ha estat, diríem, de molt compromís. Aquest acord el que marcarà és tenir 4 dades a aconseguir amb finançament darrere, no? Real, jo crec. És a dir, vaig veure vocació, vaig veure conscienciació sobre què suposa l'epidèmia del VIH i quina incidència hi té al país, i no només el país. I en aquest sentit tot va començar, diguéssim, aquell dia, no? Es fa aquella presentació, després d'aquella presentació tenim unes quantes reunions per d'alguna manera impulsar el que enteníem que era un acord necessari, era com una renovació, diguéssim, de totes les mesures de protecció que fins ara s'havien tingut per a controlar, per a prevenir i també per a dotar el sistema de solucions estructurals sobre l'epidèmia del VIH. El grup parlamentari del Partit Popular Català som absolutament sensibles amb aquest assumpte i per tant ens vam oferir des del primer moment a treballar juntament amb l'entitat, amb el Comitè 1 de desembre, amb els altres grups parlamentaris per arribar a un gran acord entre tots. Nosaltres vam escoltar, això és el primer que hem de fer en una compareixença, vam fer algunes petites preguntes de dubtes o d'aclariments. Es una sensación casi de alivio porque sabes que viene alguien a explicarte la realidad, alguien que la conoce y por tanto tus decisiones van a estar mucho mejor motivadas gracias a esas aportaciones. Haver estat capaços entre totes les forces polítiques d'arribar a un acord, no només els partits que donen suport al govern, sinó també els que estem a l'oposició i els que tenim responsabilitats de govern en l'Estat, en el conjunt d'Espanya, doncs el més important és haver estat capaços d'arribar a aquest acord. Por tanto, no sé si hay un antes y un después, pero debería haberlo, creo, mi convicción es que debería haberlo y que desde nuestro lado, desde el lado, digamos, del ámbito político debemos trabajar para que así sea y para que seamos mucho más accesibles a las necesidades y a las preocupaciones de la sociedad civil. Han d'haver-hi polítiques públiques que han d'estar per damunt de l'àmbit de les retallades que estan produint,
hem de revisar segurament moltes qüestions, com en molts altres sectors, i que hem d'encaminar cap a, diríem, infecció zero, perquè aquest és un element molt important, perquè podem, a més, tenim unes estructures i, a més, aquí la salut pública, a part del sistema sanitari públic, ha de prendre encara molta més força de revisió al costat de les entitats que treballen, que també s'estan precaritzant per descomptar per problemes de finançament del sistema sanitari públic. Jo crec que això és el resultat, precisament, de la mobilització d'un determinat col·lectiu per aconseguir el que realment demanen. Primer ve de la societat, de la capacitat que ha tingut la societat catalana d'associar-se, de crear associacions, de crear xarxa entre aquestes associacions. Per tant, nosaltres, des del punt de vista polític, l'únic que hem de ser és capaços de reflectir aquesta societat madura que entenc que tenim. Lluitar precisament per acabar amb aquest estigma, per acabar amb aquesta discriminació vers les persones que pateixen la malaltia és el més important i és el que ens hem de conscienciar tots, no només els polítics, sinó sobretot la societat. Que el Parlament i cap grup hagués tirat endavant amb tanta força la proposta de resolució que s'aprovarà, si no hagués estat darrere el comitè. Jo crec que la proposta és això, és un acord de mínims que integra diferents aspectes sobre el tractament de més amplis o genèrics a més concrets o d'una aplicació més immediata. 1, 2, 3, què? Comencem. Però algú que pregunti alguna cosa. Jo t'ho pregunto, jo et faig preguntes. I tu, si vols, em fas a mi, però jo tinc les preguntes que m'interessa saber de tu. Tu com ho has vist, tot això, Sílvia? Both sides of the argument. El sistema polític i tota l'estructura política que tenim dificulta molt que la societat civil pugui tenir accés. Això, evidentment, és el primer èxit, no? Poder interlocutar amb aquest sistema polític. Dels grups parlamentaris o grups representants polítics existents en la Càmera dona i consolida el fet de que hi hagi una actuació, almenys absolutament unànime en aquest sentit, sense cap mena de diferenciació i que permeti que totes les actuacions de forma conjunta que poguéssim realitzar li permetin el recolzament dels grups i de la Càmera per tirar endavant qualsevol d'unes actuacions. Però és que, a més, aconseguir que tot aquest ventall parlamentari se posi d'acord amb una cosa no és un tema fàcil. De fet, jo crec que és del més complicat que es pot arribar a assumir, i més amb els moments polítics actuals que s'està vivint al nostre país. Si una persona que vive en Cataluña no tiene un acceso directo para tratar su enfermedad, podría suponer no solo un grave peligro para su propia salud, sino también, en determinadas circunstancias, también podría ser un problema para la salud comunitaria. És un acord necessari, imprescindible, és un acord que ha de sorgir de la vocació que tenim tots i que és indubtable d'acabar amb aquesta infecció. Afortunadament, probablement jo diria que l'entorn actual afavoreix que aquest tipus d'acords s'arribin i que si no s'arriben a altres territoris, la veritat és que és incomprensible. Haver aconseguit que hi hagi un acord nacional on tots els grups polítics de l'arc parlamentari de Catalunya estan d'acord i accepten fer una revisió i modificar les polítiques que hi ha, es pot considerar com una victòria, com algo que s'ha aconseguit. Definir un acord per acabar amb elements com són la discriminació de les persones infectades, amb acabar amb la infecció del VIH, combatre de totes les maneres possibles i aconseguir que arribem al risc zero i al valor zero, és un acord que cau pel seu propi pes i que ningú es pot descavalcar d'un acord com aquest. Evidentment, els representants del Parlament, que són les persones que tenen la sobirania nacional del país, escollits lliurement per la ciutadania, el fet que ells referendin d'una forma unànim és un èxit per a tothom. Les persones que tenen aquest poder de decisió realment estan decidint i intervenint sobre aspectes dels que tenen poca informació, dels que es troben molt allunyats, dels que no calibren ben bé quina és la repercussió directa amb els ciutadans de les seves accions i de les seves decisions. Es cierto que en estos últimos años, con la cuestión acompañando la crisis, tenemos también unas pérdidas importantes en lo que es la atención en salud. I crec que això també reflecteix, per mi, dues coses. La complexitat, per una banda,
que hi ha al Parlament, que d'alguna manera també reflecteix la complexitat que hi ha entre la ciutadania i que hem de tenir molt present. Però l'altra cosa important que per mi reflecteix és que val la pena aquest esforç i aquesta voluntat d'assumir reptes que siguin inclusius. I és un èxit especialment per qui va iniciar tot aquest procés, com va ser les inquietuds del Comitè 1 de desembre, que aglutinant pràcticament totes les entitats existents aquí al país van ser capaços de tirar endavant i posar d'acord amb un tema tan cabdal, amb un tema que ha generat tantes històries tristes, però també tanta gent amb alegria durant tants anys i que han viscut la transformació, i el fet de que hi hagi una unanimitat de tots i cadascun dels seus representants, a tots ens omple de joia, a tots ens dona encara més estímuls per continuar caminant. Somos como los propulsores o promotores de unificar también los recursos, entonces... Crec que no tindríem que agrair que hi hagués una resposta positiva envers de l'acord. És que és el mínim exigible per als nostres polítics, per a aquells que ens representen, amb la qual totes les entitats, totes les associacions que estem implicats en aquesta iniciativa i en aquest objectiu, que menys que tenir el suport i la companyia, l'acompanyament de les institucions polítiques. És evident. És un acord que és imprescindible que es porti endavant. Però si ens comprometem a moltes coses, ens comprometem a mantenir la cobertura universal. A lo largo de todos estos años, ya repito, más de 30 años, en Cataluña hemos conseguido bastantes avances en la respuesta frente al VIH. A que l'Agència contempli, l'Agència de Salut Pública de Catalunya contempli la cartera de serveis dels mateixos. Se han implementado políticas específicas dirigidas a la prevención y a la atención de las personas con VIH en el medio sociosanitario. Insistim en la necessitat imperiosa que existeixin aquestes ONGs. I d'altra banda també de tota la tasca i tota la feina que s'ha fet des de les entitats i en aquest cas des del tercer sector, des de la societat civil, que estan treballant per les polítiques i defensant les polítiques públiques pel que fa en relació al VIH. Allí on no arriba el sistema assistencial i arriben les ONGs i ens permet detectar una sèrie de malalts que de l'altra manera no detectaríem. Se han hecho avances, tímidos avances en la lucha contra el estigma y la discriminación. Y por supuesto contamos con un tejido asociativo que ha sido capaz no solo de hacer incidencia política en Cataluña, sino además atender a su colectivo allí donde la administración no ha llegado. Detectar-los i, a més, poder-los incidir sí que de forma ràpida, per la qual el tractament sigui més efectiu. Per tant, això que consolidem de forma garantida un país que tots plegats anem al mateix sentit, és un país molt més ric, és un país molt important i que consolida els objectius amb molt més facilitat que aquell que no tingui una universalització en quant als seus objectius. Això és el que et fa continuar amb la feina i saber que la nostra feina és molt bona i que no podem deixar de perdre, per tant, continuar amb la lluita. És difícil que ells i elles, les que estan al Parlament, ens vinguin a veure. Mentre això no passi, com deies, és un abans i un després i hem d'apostar per anar i explicar-los el que nosaltres estem vivint en el dia a dia i demanar-los que es posicionin, com crec que hem fet. La SIDA és una preocupació que ha de ser de tots i que l'hem d'expressar a través d'un acord de totes les forces parlamentàries que representen els ciutadans. I, malgrat els esforços, dono el repte per aconseguit. El que crec que també tenim molt present és que només ha estat un començament. Sí. Han signat un compromís i que ens encarregarem d'estar darrere perquè després es compleixi. Un acuerdo para acabar con Cerolín. ¿Quién va a decir que no? Ahora, ¿quién nasos? Gracias.